I arribem al final. L'últim premi d'aquesta vetllada, el Premi a l'Empresa Tecnològica Emergent, un guardó que vol reconèixer la trajectòria empresarial de les empreses tecnològiques emergents gironines de fins a 5 anys de vida, valorant aspectes diversos com els resultats, la facturació, la projecció, la creativitat, la innovació d'algun dels seus productes, el que dèiem abans, el personal contractat, la presència als mercats o el seu creixement. Els finalistes són Entretenemos, el primer e-commerce per a la contractació instantània de serveis de l'oci i l'espectacle. Si organitzes un esdeveniment i no vols perdre el temps en buscar professionals, Entretenemos et facilita el professional idoni per al teu esdeveniment en menys d'1 minut. l'iThinking Lab, laboratori de creació visual i mapping integrat per un arquitecte, un programador i un realitzador audiovisual amb la finalitat d'aconseguir resultats professionals contrastats a nivell tecnològic i també a nivell creatiu. Ofereix consultoria creativa i suport tecnològic des del plantejament inicial de cada projecte, des de que comença. És un aparador audiovisual per a empreses, institucions o particulars que volen exhibir o que volen promocionar els seus productes o promocionar-se de manera externa, innovant amb el suport i el canal construint arquitectura lumínica. I l'últim finalista d'aquesta categoria, Starman Aviation. Starman Aviation és l'empresa creadora de vies amb el que pots compartir el teu vol en temps real amb els teus amics, enrolant-te en missions reals, establir records, superar reptes i esdevenir una llegenda del CERN. Aviats també és l'enregistrador de dades de vol més barat que hi ha. L'aplicació de telèfon intel·ligent fa un seguiment en temps real de tots els paràmetres de vol i desencadena SOS en cas d'accident. Últim guardó i lliura el premi al secretari general de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya, el senyor Xavier Gatius. Gràcies, presidents, autoritats, benvolgudes, benvolguts. En primer lloc, afegir-me a la més sincera felicitació de tots els finalistes i els guardonats i els premiats a la nit d'avui i tot seguit informar-vos que el guanyador d'aquest darrer premi de la 12a edició de l'ETEC és per Starman Aviation. Doncs bona nit. Jo no puc pas explicar tot el que han explicat els altres. Jo soc la mare del que ha presentat el projecte. Moltes gràcies a tots. Ells han explicat de què anava. Tot és d'aviació. A casa meu tot va d'avions. Llavors, més bé ho han fet ells que jo. Moltes gràcies a ETEC i a tots els que hagin votat i els que els ha agradat per almenys el projecte. I moltes, moltes, moltes gràcies com a mare i com a tot. Gràcies. Bé, hem arribat al final. Les mares també tenen el seu paper important. Aquest ha estat l'últim premi i en nom de l'organització volem donar l'enhorabona més sincera a tots els guanyadors, també a tots els finalistes, a les 55 candidatures, emplaçar-vos a seguir apostant tan fort com fins ara per les noves tecnologies. Arribat a aquest punt voldríem demanar per tancar i cloure aquest acte la presència a l'escenari que ens acompanyi el senyor David Martí, president de l'ENTEC, perquè ens faci la cloenda i unes últimes paraules.
Bé, gràcies. No m'extendré més perquè ja és la tercera vegada que surto ja. Simplement afegir-me, com no podia ser d'altra manera, a l'agraïment que fem molt sincer, molt honest, a tots els que us heu presentat en els premis. Al final, aquesta és una mica com la festa anual, en diem la nit tecnològica de l'empresari gironí, no? I és una mica la festa anual de l'ENTEC. I la veritat és que fa molt de goig veure, com deia al principi, que cada vegada hi ha més candidats, que són de més qualitat, que són projectes cada vegada més transversals, que denoten que es presenten conjuntament els que porten la iniciativa del projecte i el partner tecnològic, i això crec que és molt important perquè justament la raó de ser d'ENTEC, entre d'altres, és aquesta, la principal. També fas goig veure com ja comencem a donar premis ex aequo a empreses que tenen trajectòria, que vol dir que les tecnologies són i seran noves, però ja comencen a tenir solera, per tant també fa certa il·lusió veure aquests dos premiats d'avui a la categoria de trajectòria. Agrair-li també especialment les paraules i les idees que ens ha transmès l'Alfons Cornell. Em sap greu que t'hem acabat posant l'accent més d'una vegada a l'A. Suposo que ja hi estàs acostumat, però en tot cas igualment em sap greu, però no treu que al final de fet una mica, això gairebé és una confessió, no? Vull dir, em va fer molta il·lusió que ve si siguin el premiat, perquè vaig pensar, mira, serà la manera de poder escoltar l'Alfons un dia a Girona, ni que sigui una estoneta, i de veritat que estem molt agraïts, i la teva píndola mirarem de fer-la córrer especialment per poder-la aprofitar. Ja no m'allargo més, gràcies de nou a tots els que heu vingut, gràcies per fer cada any més grans aquests premis, evidentment us esperem l'any que ve i passem a fer una mica de còctel i una mica de networking i donem ja l'acte per tancat. Gràcies. Gràcies al president. Sí que demanem que ens acompanyin a l'escenari els premiats per fer la foto de família, que gaudeixin de la vetllada en la sala anexa d'aquest magnífic auditori Josep Irla. Hi ha un petit refrigeri. Moltíssimes gràcies a tots i bona nit.